Dues emprenedores de Berga, Gemma Sobrevies i Anna Romera, han creat el primer centre comercial online del Berguedà. El formiguer.cat es va presentar aquest dimarts al vespre a la seu de l'Associació Comarcal d'Empresaris del Berguedà. Més de 40 establiments de la comarca ofereixen els seus productes a través d'aquesta plataforma digital, la qual compta ja amb més de 1.000 articles de diferents sectors, des d'alimentació, joguines, bellesa i salut o moda, entre d'altres. Amb aquest marketplace digital es vol facilitar la introducció del comerç de proximitat a la venda online. El que volem és ser una eina perquè els comerços es puguin digitalitzar i puguin obrir un nou canal de venda. Llavors, som conscients que al Berguedà no tots els comerços són gent jove que han nascut amb l'ordinador sota el braç. I per tant, també estem fent una feina de formar i preparar aquesta gent que té ganes de fer el salt al món digital, però que no sap per on començar, no sap per on agafar-s'hi. Què fem al formiguer? Doncs al formiguer els acompanyem des del primer dia, els ajudem, els assessorem, fins que puguin tenir la seva botiga i la puguin gestionar ells mateixos i puguin ser una extensió més de la seva botiga física. És a dir, que tinguin la botiga física igual que la saben fer funcionar, que sàpiguen funcionar la seva botiga virtual, perquè és l'única manera que ells es poden sentir independents i els hi pot arribar a funcionar. La plataforma ja ha signat acords de cooperació amb l'Ajuntament de Gironella per facilitar l'accés als comerços de la vila i amb el clúster de productors de muntanya del Berguedà per donar sortida als productes de proximitat d'aquests obradors. Amb l'Ajuntament de Gironella ens vam posar en contacte amb ells i vam arribar a un acord perquè ells van posar un dinamitzador perquè pogués anar a totes les botigues una mica, ensenyar-los a fer les fotos, a preparar tot un Excel que s'ha de preparar per poder fer tota la pujada massiva dels productes a la web. I tot això ho ha estat fent una persona que l'Ajuntament de Gironella ha posat a disposició dels comerciants. A part, nosaltres doncs, els hi hem una mica com fet una mica l'entrada gratuïta al formiguer per poder fer un acord de col·laboració entre nosaltres i l'Ajuntament de Gironella. I hem fet exactament igual amb el clúster. El clúster té uns 30 associats, més o menys, i també vam arribar a un acord. Vam arribar a un acord doncs, que clúster de muntanya nosaltres donàvem l'alta i ells pagaven les quotes als seus associats. La mecànica pels clients és senzilla i funciona de manera similar a altres plataformes de compra online. S'omple la cistella de tants productes com es vulgui i després de registrar-se es procedeix a la compra. El formiguer.cat s'encarrega de fer arribar els articles directament a domicili. El portal es finança amb les quotes de registre dels establiments que vulguin vendre i els seus productes. És evident que darrere de tot això hi ha una tecnologia, hi ha uns servidors, hi ha un hosting, i això genera unes despeses, el fet de tenir els productes. Igual que qualsevol persona que té una web o una botiga ha de pagar el manteniment d'aquesta botiga, al formiguer passa exactament el mateix. Llavors, no, s'ha de poder mantenir, i no només mantenir, sinó que s'ha de tenir una plataforma segura, actualitzada, i sempre amb la millor tecnologia i amb les millors opcions. Vale? I això és el que és aquesta quota. La presentació del Marketplace va comptar amb la presència de personalitats del món empresarial i polític del Berguedà, a més de la directora dels Serveis Territorials d'Empresa i Coneixement a la Catalunya Central, Bàrbara Minoves, la qual va destacar la iniciativa com una bona eina pensada per ajudar el sector del comerç en plena crisi per la pandèmia. Precisament les necessitats, quan hi ha necessitats, és quan la imaginació es posa en marxa i dona molt gust que d'aquí del Berguedà doncs, hi hagi projecte, gent emprenedora que tenen projecte, que tenen ganes, que estan al darrere, que no els hi costa posar l'esforç que faci falta en bé del comerç del Berguedà, en bé de la restauració, en bé del producte de proximitat, en bé de la cultura, en bé de l'oci. Perquè aquesta eina, com han explicat, és una eina que, tot i que, com sempre, comença per un punt, vol donar abast a tots els productes que pot donar el Berguedà. I això crec que és una eina que potencia molt el que es diu Berguedà, terra de futurs. El portal elformiguer.cat ja és operatiu. A més de productes de tota mena, el portal també oferirà articles a preus rebaixats, ofertes diàries i promocions. Les impulsores del projecte també pensen incloure-hi properament allotjaments, restauració i serveis d'oci i cultura.